Soc Nani Blasco, tècnic de l'associació Ariadna i tècnic de la Comunalitat Urbana de Tarragona, Fòrum dels Barris. La participació democràtica, a través del vot i altres expressions que poden haver, és fonamental per sentir-nos tots com a persones iguals dintre la nostra societat. Que existeixin veïns i veïnes que no poden exercir el seu dret a vot fa que existeixin persones de primera i persones de segona. I això crea desigualtats. I això que parteixi des de les institucions fa que des d'aquestes mateixes institucions hi hagin dos vares de medir. Per això és important que totes i tots tinguem el mateix dret a vot. Si per la raó que sigui no tens dret a vot, hi ha altres maneres perquè puguis expressar la teva voluntat ciutadana. Pots dirigir-te a entitats veïnals o a altres tipus d'entitats a través de les quals pots expressar i lluitar pels teus drets. Les persones i partits polítics que utilitzen la migració per guanyar vots, l'únic que fan és crear diferències entre les persones i és una font molt gran de discriminació. I això l'únic que fa és distanciar-nos i crear malestar dintre de la nostra societat. Les persones que voto i que em representen políticament han de ser d'orígens molt diversos i aquesta riquesa és la que m'agrada i crec que és la que ens pot definir com a societat i com a ciutadans.